Els membres de la candidatura d'Esquerra Republicana de Catalunya a Calella van explicar ahir dimarts al vespre el seu programa electoral als veïns del barri de Pequín. Va ser una trobada informal en què l'alcaldable Cristina Gómez va poder explicar els eixos principals de la seva proposta per governar la ciutat. A més, va atendre els dubtes i els suggeriments dels pequinaires. Gómez ha explicat que amb aquestes propostes i el seu programa electoral estan disposats a seure amb qualsevol altra formació política per arribar, si cal, després de diumenge a pactes postelectorals. En quant a les crítiques que hi ha hagut per part d'altres formacions sobre l'elevat cost de les campanyes electorals, l'alcaldable d'Esquerra recorda que el seu partit fa una campanya molt austera. Tot el que hem gastat i estem gastant a nivell de despeses electorals a la ciutat prové dels nostres estalvis i, per tant, fem una campanya, diríem, de perfil bastant senzill, diria jo, no? Des de, per exemple, hem repartit nosaltres mateixos el programa electoral o hem utilitzat fustes i cartells també que pensem que és una forma senzilla i alhora poc ostentosa, no?, de fer publicitat electoral. Les xerrades d'Esquerra continuen demà dijous, quan serà el torn pels veïns de la zona de la plaça Catalunya. Divendres, el final de campanya serà a partir de 8:15 a la plaça de l'Església.